minuts al concurs de càlcul mental 5 segons. Les normes són fàcils. Farem 3 preguntes i els concursants que responguin bé tindran un punt. Tindreu 5 segons per respondre. Quant és 9 per 7? 9 per 7 són 63. Per saber la taula del 9, has d'anar sumant d'un en un les desenes i restant menys les unitats. Així, si multipliquem per 7, haurem de sumar 6 cops les desenes i 6 les unitats, que iguala 63. Quant és 11 per 27? Són 297. Es té que sumar les seves dues xifres i el resultat el col·loquem en el mig dels dos nombres. Per exemple, 27 per 11. La primera xifra serà 2 i l'última 7. L'espai serà el nombre que s'obté sumant els dos nombres. En el cas que el nombre sumi més de 10, fiquem les desenes i les unitats les sumem al nombre de l'esquerra. Quant dona 3,45 per 1.000? Dona 3.450. Per multiplicar un nombre per base 10, només tenim que moure la coma cap a la dreta, o afegir tants zeros com el multiplicador tingui a la dreta. Per exemple, 3,45 per 1.000 igual a 3.450, perquè traiem dos zeros amb dos comes i fiquem el zero que falta.